Onar Carbonell y Andrea Fuentes. Entrenadas por Coach Bay, Ana Carrer y Beth Fernández. Puntuación, score, mérito técnico, technical merit, 48.49, 48.449, impresión artística, artistic impression, 48.87, 48.87, total, 97.36. Bueno, valorem avui, hem fet una final de duo aquest matí i la veritat és que ens ha sortit molt bé, excepte algun fallo que altre, que és normal per l'època en què estem, al febrer, però ens serveix molt per entrenar i fer un pas més endavant dintre la nostra supertrajectòria. Les expectatives són positives perquè estem treballant molt dur i el treball comença a donar resultat. Hem fet una gran competició, però encara hem de corregir bastants errors. Però anem per bon camí, seguirem treballant i amb ganes de que arribin els jocs.